Una veïna d'excepció, Ainhoa. Exacte, Gemma, estem amb la nostra col·laboradora Irene Ballester, que és d'ací, criada de Guadassuar, i qui millor que ella per a que ens conte tot el relacionat amb esta fira, veritat? Un plaer estar amb vosaltres en el dia gran, en la festa de Guadassuar dedicada a Sant Vicent Màrtir, Sant Vicent també de la Roda. Però avui no ha començat esta fira, no? Comença ahir amb la repartició de la carn el dia 21 i una festa especial, espectacular, que té els seus inicis ja al segle XVIII. I amb carros es repartia carn per a tota la població, per a que avui, dia del patró, es celebrarà de manera digna amb un bon menjar. Però jo vull veure més, anem a veure coses. Això de la repartició de la carn és una cosa antiga, no? Fins als anys 70 se va repartir aquesta carn. El que succeeix és que ara a l'actualitat aquesta carn la repartís d'una manera, podríem dir, com més privada, Càritas, a les persones més necessitades, però tot el contrari. A l'actualitat es celebra mitjançant unes carrosses i una festivitat molt especial. I així tenim uns companys. En esta repartició de la carn també participen els gegants i els cabuts. Per què? Perquè els gegants i cabuts de Guadassuar obrin la desfilada cívica que és la repartició de la carn. Cada any, el primer ball que porta la repartició són els gegants i cabuts de Guadassuar. Concretament, Fentina, que és la que tenim així. Moltíssimes gràcies, Teresa. I Irene, conta'ns. Anem a continuar Avui- parlant del porrat. Exacte, avui ja no és la repartició de la carn, avui ja estem... Avui és el dia del patró, avui és el dia de Sant Vicent Màrtir i celebrem un porrat espectacular. De fet, el porrat es duia a terme al voltant de l'església, que així la tenim, una església espectacular de l'època del Renaixement, i tenim moltes paraetes, molt interessants totes elles. Entre elles podem trobar des de xurros, podem trobar fruits secs, però també podem trobar dàtils. I és molt interessant perquè eren paradetes que aglutinaven a totes les poblacions del voltant. I una qüestió també molt interessant és la fira d'atraccions que tenim així en Guadassuar. I és una fira d'atraccions que congregava a tots els xiquets i a totes les xiquetes dels pobles del voltant, d'Algemesí, de l'Alcúdia, d'Alginet, de Carcaixent, d'Alzira. Exacte, i estem veient també inclús oficis artesans, no? Que sí, tant que sí, sempre en el porrat es recuperen aquests oficis artesans, perquè no oblidem que esta fira, que té els seus orígens medievals, suposava això, compra, venda d'animals i també de productes tradicionals, clar que sí. I és que Sant Vicent és patró dels artesans. I una altra cosa així molt tradicional a Guadassuar és el margalló, el canyamel i els dàtils. Els dàtils. Sobretot és que el canyamel, recordem que era un producte molt preuat en l'època medieval, molt dolç. Trobem encara algun margalló i sobretot els dàtils, mira quina parada més espectacular, i també molts fruits secs. I d'això consta, podríem dir, el porrat d'ací de Sant Vicent de Guadassuar. I com podreu veure, companys, els dàtils tenen molt bona pinta, però és que ja ho vegeu que n'hi ha molt d'ambient, molt de moviment així a Guadassuar ara mateix. Hem vist inclús passejar per este carrer oques. Sí. I Ainhoa, una coseta molt interessant és de que a la fira has de vindre i has de firar-te alguna coseta. O sigui que no te'n pots anar a València sense haver-te comprat alguna coseta. És tradició. Per favor, el que a mi m'agraden els dàtils. I a banda d'ahir i avui, demà continua la festa. Demà conclou esta fira de Guadassuar. Exactament, demà dia 23 és el dia de l'Aurora. És un dia en què cobren protagonisme les festeres de l'Aurora. Demà a les 6 del matí a l'alba hi ha missa, hi ha cants, hi ha música tradicional i sobretot per la vesprada una qüestió molt interessant, es balla el bolero dins de l'església de Guadassuar. Convidem a tots i a totes. Doncs, companys, ja ho veieu, que ens estan convidant. Crec que hem donat temps a vindre si és a les 6 del matí. Sí. I si no, per a l'any que ve ho anem anotant a l'agenda, Ja tenim plan per a l'any que ve. Exacte. Gràcies, Irene, que bé que ho conta. Gràcies, Ainhoa. Fira't alguns dàtils i fira'ns a l'equip també. Si hi ha algun margalló, un canyamel, que siga, dolcet. Això està fet. Agarra el que vulguis. Una besada per a Guadassuar. Que bonica la festa.